Tenim un concurs de pintura, però sí que es produirà el dissabte anterior. Nosaltres, de fet, comencem durant la tarda del dissabte a iniciar ja el treball de vinguda de paradistes. Fixeu-vos que és una porta oberta a un proper any, a la possibilitat de 2 dies, tal com veníem dient anys enrere. De fet, amb la C15 el que sí és cert, el que nosaltres estem lluitant molt és per la més senyalització. Nosaltres l'única queixa que pot tindre la població és que a dia d'avui, encara que estem parlant-ne i se'ns ha respost molt bé, necessitem més senyalització de Canyelles, perquè buscaran la fira i aniran a parar a Vilafranca del Penedès o Vilanova i la Geltrú. Però en positiu, perquè ens ajudarà molt a no tindre aquests embussos tan importants, que aquestes retencions que teníem. Entenem que la persona que ja ve a fira tindrà més facilitat de pas que aquell que passi cap a un altre lloc, no? Parlo d'optimitzar aquesta població, que som un atractiu real, som a 35 minuts de l'aeroport de Barcelona, som una població que té en ment i en projecte el que serà l'Escola d'Arts i Oficis de tot el Garraf, amb projecte de 2 i 3 anys de possible actes, projectes que portaran atractiu a nivell turístic, i que és imprescindible aquest moment d'atracció, no? O sigui, el que passarà serà el que nosaltres tenim, no? La possibilitat de quedar amb aquest eix, que estem així. És cert que amb el primer tram, i això ho han viscut altres poblacions, aquesta adequació a que no passarà el cotxe i som nosaltres els que tindrem que cridar l'atenció. Jo sóc una convençuda de la realitat de que el nostre govern fa molt de temps que té present que l'activitat, per això tant de fires, jo sempre demano el respecte màxim. No es produiran fires sense nivell. Quan hi hagi una actuació puntual a Canyelles, la voluntat d'aquest equip de govern és que serà amb una qualitat que sàpigues que està havent un esdeveniment aquí suficient important perquè s'hagi de vindre. Mentre no tinguem elements que estiguin consolidats, com pot ser la possibilitat de tindre un museu o de tot allò que pugui ser, ja no us parlo de castells, sinó solament qualsevol altre projecte turístic, aquests elements que són puntuals i que es produeixen esporàdicament en una jornada, Canyelles estarà en coneixement de tota la comarca i de més enllà per a fer aquesta visita. Estem parlant de 15.000 euros, però penseu que solament per si mateixa, ocupació de via pública, pràcticament farà ben bé. Estem calculant, però no ens agrada fer, pràcticament farà aquesta quantitat i a més ja solament amb els guanys d'ocupació i les subvencions rebudes. El que ja és, la gran despesa és humana, perquè és tot un grup de més de 150 persones i solament es pot dir gràcies des de les pròpies tècniques de l'Ajuntament, els treballadors de la casa, brigades, agents i el voluntariat social, que és el que està treballant permanentment, des de fent, com haveu vist, un pessebre dintre de l'Ajuntament, per cert que us convido a veure'l perquè fa molt de goig, l'ha fet el grup de savis, i després a totes les hores que estaran front a la gent, fent de coordinadors, etc. Vull dir, hi ha membres que també estan cantant amb la nova coral del Margalló, no? O sigui, tot això fa que sigui possible, això no es podria pagar mai. O sigui, la gran despesa és humana, segur.